El Consell Comarcal del Berguedà, amb el recolzament del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya, ha posat en funcionament el Servei de Mediació Ciutadana del Berguedà, una eina per resoldre conflictes mitjançant el diàleg a l'abast de tota la ciutadania que es gestiona des de la comarca, evitant el desplaçament fins a Barcelona. Que entenem nosaltres que és una eina al servei de la ciutadania. Bàsicament entenem que és això, no? Com a mètode pacífic de gestió de conflictes, i que això es fa amb la intervenció de professionals, o amb la intervenció d'un tercer, que és el que acaba dirimint i el que acaba de mutu acord tots plegats trobant una solució a un conflicte. La tasca d'un mediador és la de permetre a les dues parts en conflicte poder parlar per arribar a un punt d'acord. És obrir noves vies amb fórmules que permetin el mutu enteniment entre totes dues parts i evitar que el conflicte arribi a la via judicial. El conflicte és quelcom molt usual a la nostra vida i, com deia un professor, l'únic lloc on no hi ha conflictes és el cementiri. Per tant, tot ésser viu té conflictes. I nosaltres, des de la mediació, volem ajudar a que les persones treballin aquests conflictes, que són tan usuals, des d'una altra perspectiva. No tant des de la perspectiva de que jo vull guanyar, jo vull imposar la meva raó, sinó bé, parlo amb l'altre i a veure si parlant amb l'altre podem arribar a una decisió conjunta i gestionem el conflicte d'una forma positiva i constructiva. Aquí estaria la base del nostre treball, de pensar que el conflicte no és tant el problemàtic, el conflicte en si mateix, sinó com gestionem el conflicte. Nosaltres el que proposem és que abans de portar al jutjat un conflicte d'aquestes característiques, sigui en família o sigui, per exemple, entre veïns, sobretot aquests que ens arriben tan endintre, els intentem gestionar a base del diàleg, de reunir-nos amb un mediador que no ens dirà el que hem de fer, sinó que ens ajudarà a parlar entre nosaltres. I la base de la mediació, de fet, té tota la lògica, perquè el mediador el que fa és retornar el protagonisme a les parts. Si les parts són les protagonistes del seu conflicte, de la seva vivència, podem dir, conflictiva, per què un altre que no els coneix o els coneix poc ha de dir el que han de fer aquestes persones? Llavors el mediador el que fa és facilitar que aquestes persones que tenen la dificultat siguin elles mateixes també qui superin aquesta dificultat a través del diàleg, a través de la col·laboració per superar aquell conflicte. La legislació que regula la mediació és de recent aprovació, per la qual cosa bona part de la ciutadania desconeix encara l'existència d'aquest servei. Per aquest motiu, durant la presentació del servei es va demanar la col·laboració dels diferents serveis socials dels ajuntaments, així com dels cossos de seguretat, que són els primers en rebre la queixa del ciutadà agreujat per algun conflicte, per tal de donar a conèixer aquest nou servei, oferint així una via de diàleg entre les parts per evitar haver de recórrer a la justícia. És això, la mediació és molt nova. En família ja fa molts anys que a Catalunya està funcionant amb èxit, però la llei de mediació que està en el dret civil crec que és l'única en tota Europa, no? Sí, és la primera. Sí, per tant, és una cosa, fa un any que funciona i és molt poc temps, i la gent del carrer no ho coneix. I menys jo crec que aquí en aquesta comarca especialment. Potser en zones més urbanes no sé, hi ha molta més gent que ja ho ha fet, llavors del boca a boca funciona més, però aquí dalt encara no. Llavors, clar, per nosaltres és molt important que vosaltres ho coneixeu i, com molt bé dius tu, Fina, el fet de que s'hagin fet petites formacions fa que tots nosaltres ara coneguem com és exactament un procés de mediació. Ara coneixem els seus avantatges i es tracta que nosaltres ara oferim aquest recurs als ciutadans que no ho coneixen encara. Perquè, i és això, és una cosa molt nova. I a la gent tot és temps al temps. Un cop els primers casos que ara ja hem pogut derivar algun cas i... O sigui, a mesura que la gent ho vagi utilitzant aquesta eina i aquest recurs, mica en mica suposo que s'anirà extenent també. I per això per nosaltres és molt important que aquest projecte avanci amb la col·laboració de tots vosaltres en aquest sentit. Amb l'activació d'aquest nou servei, el Consell Comarcal del Berguedà dona un pas endavant per respondre als reptes d'una societat en contínua evolució, on la multiculturalitat i l'accés a les noves tecnologies han originat noves fonts de conflictes socials evitables amb un mínim de diàleg entre tots. Per adreçar-se al Servei de Mediació Ciutadana del Consell Comarcal, cal contactar directament a les oficines del Consell, al carrer de Barcelona 49, tercera planta, per telèfon al 93 821 35 53 o per internet a l'adreça mediació@ccberguedà.cat.